Bona nit a tothom. Com sempre, felicitar a l'ANC per aquesta sala pleníssima, per la qual cosa acredita que el debat, evidentment, tenia acceptació, era interessant i segurament en traurem moltes idees per començar a treballar pel Vilassar de Mar que volem. Nosaltres, Esquerra Republicana i Gent per Vilassar de Mar, com sabeu, ens presentem en coalició després d'haver estat governant durant 4 anys l'Ajuntament de Vilassar de Mar i, evidentment, presentem un programa que en si mateix és continuista de l'obra de govern que hem estat executant durant aquests 4 anys. En Joan em preguntava, el programa com el definiries? Nosaltres, quan hem estat treballant amb aquest programa, amb els companys d'Esquerra i de Gent per Vilassar, hem vist que la nostra obra de govern es podia dividir en 4 eixos. Aquests 4 eixos, que responien a 4 tipologies de polítiques diferents, tenien un comú denominador, que és, evidentment, el republicanisme, que és el que ens defineix com a partit, sobretot Esquerra Republicana, però Gent per Vilassar de Mar també ha tingut aquesta vessant durant aquests 4 anys i, evidentment, que ja serà un bloc de debat, és l'independentisme com a eix fonamental que ens ha de portar des del municipalisme també, perquè hem fet molta feina, a l'emancipació nacional, que és el que volem nosaltres, sobretot Esquerra Republicana com a partit. Aquests 4 eixos destaquen sobretot el primer, que és continuar sanejant la hisenda pública municipal. Aquest és l'eix fonamental, que és l'eix que ens dona els recursos públics necessaris per fer totes les polítiques públiques que volem desenvolupar durant els propers 4 anys. El segon eix és continuar apostant pels serveis socials, és a dir, cap persona pot quedar exclosa de les polítiques de l'Ajuntament en raons econòmiques i, per tant, continuar potenciant els serveis socials per nosaltres és un eix fonamental. El tercer eix seria fomentar la participació, la transparència i mobilitat del municipi, que és en si mateix transparència, participació i mobilitat, són eixos que a parer nostre són valors republicans. I el quart eix, i acabo, és continuar treballant per 2 valors fonamentals per tota la societat, que és la cultura i l'educació. I amb això no sé si he esgotat el temps o tinc... Has esgotat el temps? Que posa, per tant, a les persones en el centre de totes les polítiques, perquè tots volem un Vilassar millor per viure i al final el que estem construint és això. Junts per Vilassar és una candidatura plural, transversal, que venim d'àmbits molt diferents, tant a nivell professional com també a nivell polític, i creiem que som un equip preparat, amb vocació de servei i que sobretot estimem Vilassar de Mar i volem construir un Vilassar millor. El programa nosaltres en aquest cas l'hem dividit en 8 eixos, que seria un primer àmbit en el que diem que volem un Vilassar net i cuidat, ens importa la via pública, per nosaltres és un eix principal i creiem que és un lloc on hi ha actualment molts problemes. Un segon eix en el que parlem de seguretat, que també és un dels temes que més ha preocupat a la gent quan hem parlat amb ells al carrer. Un tercer que parla de justícia social, també a nivell econòmic, però justícia social a tots nivells, necessitem igualtat per tothom i hi ha gent que l'administració ha de posar programes perquè tots siguem iguals. Un segon, veig molt ràpid perquè m'està tallant, no ho estic veient. També parlem en un altre d'innovació, transparència i govern obert, un altre eix que parla de la cultura, un sisè eix que parla del progrés, de volem un Vilassar de progrés, i un eix més dedicat al Vilassar de futur, en què es parla dels joves i d'educació, joventut i esports, bàsicament, i un últim dedicat al mar, que creiem que és el millor espai a l'aire lliure del que podem gaudir i que no s'està fent suficientment. Gràcies. Molt bé. Bona tarda a tothom i també agrair a l'organització haver plantejat aquest debat. Si bé, voldríem fer una... Doncs bé, passo a explicar el nostre programa. Un programa que hem plantejat amb la intenció de donar resposta als principals reptes que té avui Vilassar de Mar al nostre parer. En primer lloc, un programa avançat per afrontar l'accés a l'habitatge. En segon lloc, un programa que vol donar resposta a la garantia de drets socials. En tercer lloc, un programa que vol posar l'espai públic com un eix de vida, un eix a recuperar perquè la gent, els infants i joves, la gent gran, la gent adulta faci vida al carrer i que per tant el recuperem respecte, per exemple, al cotxe i desenvolupem alternatives de mobilitat per aconseguir un poble més amable, més net, més accessible i més habitable. Presentem un programa que té en el feminisme i la participació 2 eixos transversals que volem que siguin elements identificatius del nou govern municipal i que té molt clares les prioritats en medi ambient, gestió de residus i educació pública.
Si tinc un minut més? No. Fantàstic. Si tinc uns segons més? Segons sí que te'ls puc donar. Molt bé. Doncs explica que perquè llavors també entenem que en política és tan important el què com el com. Explica que el nostre programa ha estat elaborat de forma participativa per 7 comissions de treball i ha recollit les propostes de moltíssima gent que s'ha acostat a les diferents jornades que hem fet aquests mesos per tot el poble. Moltes gràcies. Teresa, ara, si vols exposar el programa de Vilassar per la República. Sí. Bé, nosaltres ens volíem també acollir el que ha dit el Pau, però perquè també ens volíem presentar una altra persona, però veient que l'ADC també ha fet molt per les primàries, ho deixem aquí. Som Vilassar de Mar per la República, Primàries Catalunya, veïnes i veïns que hem decidit organitzar-nos per entrar aire fresc a l'Ajuntament. Una llista de la ciutadania votada per la ciutadania, amb un programa electoral elaborat en processos participatius i amb controls posteriors per exigir el compliment del programa. Som gent diversa i que entre tots treballem colze a colze per fer efectiu el mandat de l'1 d'octubre. Farem nostre el que diu l'ANC a les seves propostes, que la República Catalana tingui presència immediata a tots els municipis i demana a les candidatures i als futurs governs locals que despleguin les següents eines de país. Impulsar la sobirania fiscal, pagar els impostos, les taxes i altres tributs directament a l'Agència Tributària Catalana. Exigir que la xarxa de fibra òptica sigui pública i no depengui com ara de les empreses de l'IBEX 35. Apostar per empreses deslligades del poder polític i econòmic de l'estat espanyol, seguint el camí ja iniciat per la ciutadania. Afavorir el consum de proximitat per tal de crear riquesa per les empreses locals i beneficiar el medi ambient. L'Assemblea també demana als partits independentistes que no pactin cap formació de govern municipal amb els partits que van donar suport al 155. Enquant al nostre programa, l'hem dividit en 3 eixos: el ciutadà, el poble i la república. El ciutadà. Els ciutadans de la nova República Catalana han de ser... Disculpa, Teresa, queden 15 segons, ja passaríem els 2 minuts, perquè després, a l'últim bloc, podràs acabar d'exposar el programa i probablement alguns d'aquests eixos que et falten els tocarem. D'acord. Continua, aquests 15 segons. Doncs els ciutadans de la nova República Catalana han de ser persones lliures, responsables dels seus deures i conscients dels seus drets, actives i exigents amb els seus representants. En quant al poble i la república, ja el parlarem després.